Moció que la CUP de Vic va presentar al ple per honorar els lluitadors antifranquistes enterrats al cementiri de Vic, aprovada el 2 de juny de 2010. Atès que fa més de 70 anys que a casa nostra hi va haver una guerra causada per un aixecament militar colpista que va culminar amb la instauració d'un règim antidemocràtic. Atès que en el bàndol dels que defensaven la legalitat vigent en aquells moments i que acabarien perdent la guerra hi havia soldats vinguts d'arreu del món que van venir a lluitar contra el feixisme, atès que alguns d'aquells soldats van morir a casa nostra i hi van ser enterrats, en la majoria de casos en fosses comunes, atès que al cementiri de Vic s'hi troben les restes de diferents brigadistes internacionals que van morir durant la Guerra Civil, i atès que el nostre país té un deute moral amb aquelles persones que van venir a lluitar per la llibertat i la democràcia, per tot això, el ple de l'Ajuntament de Vic, reunit en sessió plenària el dia 2 de juny de 2010, acorda fer un reconeixement públic a tots aquells lluitadors que van morir defensant la llibertat i la democràcia del nostre país. Instal·lar al cementiri de Vic una placa que recordi que en aquell espai hi ha enterrats els cossos de diversos brigadistes que van morir en aquella guerra. Avui, a 15 de maig de 2011, atès que l'Ajuntament encara no ha complert aquest compromís acordat en el ple i la CUP de Vic no pot instal·lar la placa unilateralment a dins del cementiri, fem aquest acte reivindicatiu i simbòlic a fora del mateix. Demanem un minut de silenci.